recorda sempre aquesta claror gràvida d'ocells, quasi tots invisibles. Fora d'una cardina... Les fruites sucoses, les velles magranes, s'allunyaven, tímides, tremoloses, d'unes mans massa àgides. Calva ja és nova, ni cap rosa innocent. I es glaçaran els mots envers dels poetes si oblidem que els infants vegen camins de mort. No sé jugar amb màscares, amics. Estimo massa les paraules nostres de molts llavis de cendra, crit i flama. Escolto els polls de les roses, un silenci de parpelles, damunt els ulls estimats. Creixant-se de mots somio, encara humits de rosada, del calç de fons... També a mi em guiava la mà de Virgili, la pietat, la música dels mots. Vaig recórrer amb ell el regne d'ombres lleugeres dels espectres sense llum. No han destruït aquest recer viver, que ja de lluny enyoren tantes ales. Aquí retroba l'aigua nodridora i els verds amagatalls l'ocell del mar. Camí dels vents he estimat l'altra plana, els vols de les gavines als sembrats, les aigües, com nosaltres, indecises. Anant a Delfos, la sagrada, atura't. En el camí, florides de records, t'esperaran les pedres, el teu somni. Nat a una plana que sempre és fecunda en espigues i fills, tu coneixies el gest més senzill per fer cada cosa. I és just i és vell que l'home sigui lliure, com blau el vent i cada terra regui amb l'ample riu de la parla nascuda a les fonts del seu ésser. Aleshores, amb glaç, amb neu, vindrà la primavera.